És, sens dubte, un dels titulars del cap de setmana. Aitana Bonmatí, campiona del món. La selecció espanyola va derrotar per la mínima en la gran final a Anglaterra i la ribetana va ser escollida, a més, millor jugadora del Mundial. Des de la penya barcelonista que du el seu nom a Ribes i amb un cinema de Ribes ple de gom a gom, els aficionats van poder seguir el triomf d'Espanya i d'una Aitana Bonmatí que culmina d'aquesta manera un any excepcional. Tant és així que tot fa pensar que la ribetana és la principal favorita a endur-se la propera pilota d'or, que l'acreditaria com a millor jugadora del planeta. Bona tarda, com estan? És aquesta, sens dubte, una de les notícies destacades del dia i que obre avui aquest informatiu. Repassem de seguida tot plegat com ha anat aquest Mundial, però abans, com sempre, tenim altres qüestions destacades. Màxim risc d'incendi forestal avui a 70 municipis. Aquesta mitjanit s'ha activat el nivell 3 del Pla Alfa a 13 comarques catalanes, entre elles també el Garraf, l'Alt i el Baix Penedès. L'accés a 7 parcs naturals està també tancat degut a aquest extremat risc d'incendi. S'han suspès temporalment rutes, acampades i activitats al medi natural entre dimarts i dijous a mig miler de municipis de tot Catalunya, el que afecta també les activitats de casals, colònies i campus esportius. Més qüestions. El Cubelles Noir tanca edició premiant les millors novel·les negres escrites per dones en català i castellà durant el 2022. Dora Muñoz, Mari Carmen Cinti i Esther García Llobet han estat les premiades en un festival que en la seva 7a edició s'ha més que consolidat durant 4 dies, ha convertit el municipi en l'epicentre del gènere negre amb taules rodones, projeccions i un ampli ventall d'activitats. Sitges, per la seva banda, ha donat inici a la Festa Major aquest dissabte amb el pregó que ha anat a càrrec de Marc, Ill i Gomà. El pregoner ha recordat diferents vivències de la seva vida i ha compartit també reflexions sobre la Festa Major. Un pregó que ha començat pel present i que ha arribat fins a la dècada del 1980 amb els records de quan Ill era encara un infant. I de Tallets han estat el grup que més públic ha tret fins a la platja de la Fregata en el marc de la celebració de la 10a edició de les Barraques de Sitges. Durant els 3 dies de festival han passat més de 30.000 persones per Sitges en un certamen que enguany recuperava la seva gratuïtat i també l'espai dels seus inicis. Julieta, Figaflaues, Ginestar, Xavi Sarrià, La Fúmiga o Doctor Prats són alguns dels grups que han pujat també a l'escenari de Barraques. La notícia, ho dèiem, acapara avui totes les portades de l'àmbit esportiu i ens toca també de ple al Garraf la ribetana Aitana Bonmatí, guanyadora del Mundial de Futbol amb l'equip de la selecció espanyola. N'hem de parlar i a fons i ho farem de la mà del nostre company Xavi. Què tal? Hola, Marga. Hola, què tal? Una Aitana tenim ara aquí d'inici. És el tema de portada perquè l'Aitana Bonmatí signa un any excepcional amb aquest Mundial. No passa cada dia que una ribetana guanya el campionat del món i a més que ho fa sent escollida MVP, millor jugadora, i tot fa pensar que si sumes una cosa i una altra estem, per tant, sembrant la llavor del que podria ser encara una fita més històrica, i és la propera pilota d'or, Alexia Putellas, la seva companya al Barça, i aquesta propera temporada tot fa pensar que Aitana Bonmatí, una noia de 25 anys, de Sant Pere de Ribes, formava el Club Deportiu Ribes, que va passar pel Cubelles i que es va acabar de formar al Futbol Club Barcelona, on va passar per diverses categories inferiors, fins a consolidar-se al Barça, podria ser, de fet, fa tota la pinta que serà, la propera pilota d'or, és a dir, la millor jugadora del planeta, tot després que ahir, i evidentment, amb tot el país bolcat, amb Sant Pere de Ribes, la casa de l'Aitana molt pendent, Espanya es proclamés campiona del món. Diversos punts de concentració. Evidentment, la penya barcelonista, que du el seu nom, Aitana Bonmatí, des de fa molt poc que es va fer el tràmit i que se situa a la plaça Mercè de Ribes. També el cinema de Ribes, que estava ple de gom a gom, i a les Roquetes, al Teatre La Bòbila de les Roquetes, també hi havia una pantalla gran per seguir la retransmissió de la gran final, on Espanya no partia com a favorita, però venia fent un gran paper en el campionat del món. Recordem que Anglaterra, la rival de l'equip de Jorge Vilda, del discutit Jorge Vilda, havia estat, feia no tant, campiona d'Europa.
amb un parell de jugadores també que estan al Barça, amb la pròpia Aitana Bonmatí, com són Lucy Brons i Kira Walsh. Aitana va ser titular, no es podia esperar cap altra cosa. Salma Parayuelo al costat, una de les heroïnes també d'aquestes fases finals, i Espanya que va acabar imposant-se per la mínima gràcies a un gol d'una madridista que va passar de la il·lusió a la tragèdia, perquè després, poques hores després, es coneixeria la mort del pare d'Olga Carmona, de la jugadora del Real Madrid, que és l'autora del gol que passarà a la història, perquè és la primera vegada que la selecció femenina d'Espanya guanya un campionat del món, equiparant-se també a l'equip masculí, que amb aquell gol d'Andrés Iniesta ho va aconseguir a Sud-àfrica. Com veiem, ambientats, molta gent pendent, i evidentment cada vegada que tocava la pilota Aitana Bonmatí, especialment inspirada. Aquest és el moment del gol d'Olga Carmona, i així el va rebre un cinema de Ribes que, com dèiem, estava ple de gom a gom. Es van passar nervis, perquè Anglaterra també va inquietar. De fet, Espanya va arribar a tenir un penal a favor, un penal que després veurem quina era la seva reacció. I nosaltres, evidentment, no ens ho podíem perdre i vam anar passant-nos per la pròpia penya barcelonista, Aitana Bonmatí, que va situar les pantalles a dins, però també a l'exterior. No s'hi cabia, a la plaça Mercè, tothom amb un ull posat en aquesta gran final, i ambientats també, evidentment, dins del cinema de Ribes. Aquest és el moment on el VAR li fa saber a la col·legiada que hi ha mans de la pròpia Kira Walsh i que, per tant, ha de ser penal per la selecció espanyola. Podia haver estat el 2-0, però Jenny Hermoso no va poder encertar, va fer una aturada esplèndida, la que finalment seria escollida millor portera del Mundial, la portera anglesa. I aquest ja és el moment en què Cata Coll es fa amb aquesta bola i la col·legiada pita el final d'un campionat del món que per Aitana Bonmatí, evidentment, és la rúbrica. Una temporada excepcional. Difícil fer-ho millor. Campiona de la Lliga, campiona de la Champions amb el Barça, MVP de la pròpia Champions i ara també campiona del món després d'un any que ha acabat bé, però que ha estat complicat especialment en aquest periple amb la selecció espanyola i que, com dèiem, ha de sentar les bases del que hauria de ser la pilota d'or per l'arribatana, que és orgull ple de Sant Pere de Ribes. La veritat és que és impressionant. Avui hem viscut un dia molt emocionant, junts i juntes amb els veïns i veïnes. Hem pogut obrir equipaments municipals per poder veure en directe aquest partidàs, perquè ha estat realment un partidàs, i nosaltres molt orgullosos de la nostra Aitana. És un dia brutal. Jo encara tinc la pell de gallina, perquè és un dia molt bèstia. Avui el que s'ha viscut aquí, el que es viu per part del club, per l'Aitana, de saber les arrels d'on ve, que va trepitjar per primera vegada el nostre terreny de joc. I res, jo crec que inclús per vosaltres, com a Canal Blau, que sempre esteu seguint el futbol comarcal i el Club Deportiu Ribes, bueno, és algo molt bèstia, la veritat que no tinc paraules. I ja es veia que l'Aitana, amb els MVPs que s'han dut durant la Champions, crec que ha sigut la cirereta. Jo crec que l'Aitana ha de ser pilota d'or. Tindrem una pilota d'or aquí a Sant Pere de Ribes, a la comarca del Garraf, que la podrem disfrutar tots. Bueno, és molt bèstia. Jo crec que el primer que li deu és un camp de futbol, que el bosc de plaça, que acabi dient-se el seu nom, perquè crec que s'ho mereix, que és on va créixer ella. Si et fixes en totes les transmissions de futbol, sempre és Aitana Bonmatí, la noia de Sant Pere de Ribes. Crec que està portant el nom del poble molt lluny i crec que s'ho mereix. He parlat amb l'Abigail, l'Abigail està disposada a posar el camp de futbol amb el seu nom, s'ho mereix i segur que ho aconseguirem. Doncs ja ho tenim. Podria ser la cirereta del pastís, ja també en forma d'homenatge, un dels milers que li faran arreu. De fet, ara toca celebrar-ho. Crec que ja aniran a Madrid, primer aterraran allà, ho celebraran a la capital d'Espanya i després, doncs, quan tingui un moment, passarà per aquí i la voldran homenatjar al Club Deportiu Ribes. Segurament també a Cubelles, on hi va passar, evidentment, des de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, des de tot arreu i, per què no, amb aquesta bombeta final de volem que el camp de futbol de Ribes, que el bosc de plaça passi a dir-se camp de futbol o zona esportiva o el que sigui, Aitana Bonmatí Conca, la qual cosa seria una autèntica passada. I tant, està molt bé. Felicitats també des d'aquí a l'Aitana Bonmatí i a tot aquest seguiment, no, que ha tingut per part, doncs, de tot el poble de Sant Pere de Ribes, i està molt bé tots aquests homenatges que segur que ara a partir d'ara li vindran. Segur, no en tenim cap dubte. A més, és que la gent en té ganes i ella també, perquè no es fa de rogar en quan tingui un moment, passarà per aquí. Va fer unes mini vacances d'uns dies només abans de concentrar-se amb la selecció espanyola i suposo que en tindrà unes quantes també ara que acaba. No sé cap a on anirà, ni necessitem saber-ho, segurament s'afardejarem per Instagram i després, doncs, a gaudir-la quan estigui per aquí, perquè al final ella el que fa és passejar-se per Ribes com ho fan tota la resta de ribetans, i això també és el que la fa especial, perquè la gent se la sent molt de casa. I molt propera, doncs això està molt bé també, i tant. Xavi, després torres, no te'n vagis i acabem de repassar actualitat esportiva. Portaré més coses. Però aquesta era notícia portada i valia la pena avui. Molt bé, i jo content d'estar aquí a l'inici. Fins ara. Thank you.
deixem de moment els esports, anem cap a altres qüestions importants també, i és que màxim risc d'incendi a 70 municipis des d'aquest dilluns. Aquesta mitjanit s'ha activat al nivell 3 del Pla Alfa a 13 comarques catalanes i entre elles també el Garraf, l'Alt i el Baix Penedès, el que comporta també algunes restriccions afegides. L'accés a 7 parcs naturals està tancat degut a aquest extremat risc d'incendi forestal. La nova onada de calor ha fet als agents rurals activar el Pla Alfa amb el nivell d'alerta 3, al màxim a 70 municipis. A més del Garraf, estan en risc molt alt i extrem d'incendi forestal altres punts del territori, com per exemple el Montsià, el Baix Ebre, l'Alt Camp, el Baix Llobregat, la Noguera, el Pallars Jussà o el Solsonès. L'increment de la temperatura, la baixada de les humitats relatives per sota del 20% a bona part del país i l'historial d'estiu amb uns boscos i vegetació extremadament secs fa que s'entri en aquesta fase d'alerta de màxim risc d'incendi. Els agents rurals demanen als ciutadans que evitin al màxim les activitats a l'aire lliure en zones boscoses. S'han suspès temporalment rutes, acampades i activitats al medi natural entre dimarts i dijous a mig miler de municipis catalans. Així ho ha decidit el govern aquest dilluns en el marc de la reunió del Consell Assessor del Pla Infocat. Queden restringides així les activitats de casals, colònies i campus d'esportius que s'hauran de fer en les pròpies instal·lacions o bé dins del nucli urbà del municipi. També queda prohibit fer foc en tota mena d'espais oberts, en àrees recreatives, la crema de rostolls, pastures o restes de poda i també les activitats en àrees de descans. Anem cap a Sitges, que ha donat ja inici a la seva festa major aquest dissabte amb el pregó que ha anat a càrrec de Marc Ill i Gomà. El pregoner ha recordat diferents vivències de la seva vida i ha compartit reflexions també sobre la festa major. Durant l'acte s'ha abocat a l'emoció total de la festivitat amb records, humors i també gralles. Amb la melodia del toc de matinades, que també s'interpreta al final de la processó de Sant Bartomeu, en Marc Ill i Gomà ha començat el pregó. Un pregó que ha anat marxa enrere, del present al passat i des del final al principi de la festa. Ha començat amb l'entrada del Sant a l'Església, recordant vivències sobre la festa major de la dècada del 2020 fins a arribar a la dècada del 1980, quan el pregoner era un nen que somiava en estar sota les faldilles dels gegants de la vila. Ha estat tot un viatge des de la maduresa fins a la seva infantesa, en què el pregoner ha compartit reflexions sobre la festa, com ara la importància de saber per què celebrem la festivitat. Durant el pregó no hi ha faltat l'humor agut que tant el caracteritza. A través de diverses trucades ficcionades ha conversat amb un suposat ignorant de la festa i amb un cuiner. A més, també ha parlat dels versos satírics del Vall de Diables i ha intentat esbrinar de què parlaran els d'enguany. Marquinho, estigues calladet i deixa't d'indagacions. Encara et fotré un sainet de les teves aficions. Va, de debò que no em pot dir cap tema? Va. De què vols que parlin, Galifardeu? Tot manta, sorra inexistent, algun friqui tot arreu, de lo bruta que és la gent. D'altra banda, el pregoner també ha parlat de l'honor de portar els gegants de la vila i del simulacre de festa major que organitzava l'Esplai i la Moixiganga pels vols del 15 d'agost durant la dècada del 1990, un simulacre amb els infants de la vila. La imatgeria festiva era casolana. Els gegants ballaven al so d'un lloro portàtil. Els mortarets eren trons llançats indiscriminadament a la Quinta Avenida. Va ser una època magnífica i molt prolífica en la instrucció d'un planter de futurs participants de la vida local. I d'allà el pregoner ha recordat que van sortir alcaldes, regidores, pandonistes, pregoners i carnestoltes. El recorregut del pregó ha finalitzat la dècada del 1980, parlant de les persones que el van introduir a la festa per primer cop i que acaben sent referents per sempre. Així doncs, Sitges ha donat ja l'inici a la Festa Major 2023 a l'espera que arribin les 36 hores més esperades el 23 i 24 d'agost. Oh, gloriós Sant Bartomeu, que de Sitges n'és patró, visca la Festa Major!
I en el marc de la Festa Major aquest cap de setmana també s'ha celebrat la 10a edició de les Barraques de Sitges. Enguany ha recuperat l'espai on se celebrava els seus inicis, la platja de la Fregata, i també ha retornat a la gratuïtat. De tallets han estat el que més persones han atret fins a la platja, però també hi han actuat altres grups, com Julieta, Figa Flaues, Doctor Prats o també La Fúmiga, entre altres formacions. Més de 30.000 persones han passat aquest cap de setmana per la platja de la Fregata en el retrobament d'aquest espai amb les Barraques de Sitges. El retorn als orígens ha obtingut unes xifres rècord d'assistència. La primera nit de festival ha acollit un dels grups més esperats i més de moda del moment, els Detallets. Els de Mataró han portat el seu trapetón a Sitges en la gira de presentació del seu disc Epic Solete. Amb ells han actuat fins a 10 artistes catalans en el marc de la celebració dels 10 anys de les Barraques sota el lema 10 anys, 10 artistes. Ginestà, el grup format pels germans Serra Solses, els Figa Flaues o la Julieta han estat altres dels noms més esperats de la nit. De fet, la barcelonina és una altra de les figures que ara mateix ha irromput amb més força dins del panorama musical català. És una indústria i és un negoci molt, molt complex, realment. Quan no estàs dintre no te n'adones realment del que és i és supercomplexa, hi ha moltíssima cosa. Però jo crec que, no sé, he crescut molt professionalment, això me n'adono molt, des de que vaig començar, no? Bueno, en un any jo crec que és que el que he crescut és al·lucinant i això, no, fer-me més professional cada vegada, per mi és algo superimportant i noto que cada cop ho soc més. Fa pocs dies, a més, que els Detallets i la Julieta han anunciat una col·laboració sorpresa, encara que amb moltes incògnites. Es ve algo bastant fort amb Detallets. Aviam, jo només et dic que involucra un avió. Ja està. Les Barraques han continuat dissabte amb altres grups com Xavi Sarrià, que com no podia ser d'una altra manera ha fet sonar a la platja de la Fregata la seva música més reivindicativa. El valencià no ha estat l'únic artista dels Països Valencians que ha passat per l'escenari sitgetà. La Fúmiga han tocat el seu Mediterrani ben a prop del mar, mentre que les que faltaven s'han encarregat de tancar la nit. Diumenge ha estat el torn dels menorquins Pèl de Gall, amb l'estrena del seu disc Un Directe Diferent. Els que tampoc han faltat a la cita han estat els Búhos, un dels grups més habituals a les Barraques sitgetanes. Els calafellencs han tornat a l'edició d'enguany després d'haver participat en gairebé totes les edicions anteriors i ho han fet per encendre la platja de la Fregata. Des de l'organització de les Barraques de Sitges es mostren més que satisfets amb l'èxit de l'edició que celebrava els 10 anys del festival. La intenció és tornar-se a instal·lar a la platja de cara als anys vinents en un certamen ja més que consolidat. I anem ara cap a Cubelles, que ha viscut un cap de setmana també intens pels amants de la novel·la negra, amb una nova edició del Cubelles Noir, el festival que converteix el municipi durant uns dies en l'epicentre d'aquest gènere. Han estat 4 dies de moltes activitats i actes, entre ells també l'entrega de premis a les millors novel·les negres escrites per dones. La novel·la Arrels i ales, de l'escriptora mallorquina Dora Muñoz, ha estat guardonada pel jurat de Cubelles Noir com a millor novel·la negra escrita en català per una dona el 2022. La mateixa autora recollia el premi dissabte després d'haver participat en una taula rodona. Pel que fa al guardó, a la millor novel·la en castellà escrita també per una dona l'any passat s'ha atorgat ex aequo a les novel·les Spanish Beauty d'Esther García Llobet i En el fondo de mis ojos de Mari Carmen Cinti. L'entrega d'aquests premis ha estat un dels actes destacats del festival, que també ha viscut diverses taules rodones, com aquesta sobre variants del gènere, amb escriptors com Benito Olmo, Juan Madrid, Mariano Sánchez i Esther Avellán, alguns dels quals han passat pel municipi en plena promoció també de les seves noves novel·les. Des de l'organització del Cubelles Noir afirmen que l'edició d'aquest 2023, ja a la 7a, ha superat les expectatives que s'havien marcat, amb les sales plenes a les gairebé una 20ena d'activitats que s'han programat en aquests dies de certamen. Centre Mèdic FEDEAR, Redbar, Fisiolab, Total Esport i Frankfurt el Sortidor
patrocinen el Dia Esports. Doncs més enllà de la victòria d'Aitana Bonmatí al Mundial, amb què obríem avui aquest informatiu, tenim més actualitat esportiva, més futbol en aquest cas. Ens ho porta de nou el Xavi, què tal? Tornem-hi. Parlem de la Unió Esportiva Sitges, tenia un doble compromís. Sí, un amistós, l'altre directament oficial, perquè era Copa Catalunya, i diríem que s'han repartit bones i males notícies, i posats a escollir, doncs la Unió Esportiva Sitges segueix viva en la Copa Catalunya Amateur, perquè ahir va jugar al camp del Martorelles, un dels campions de tercera catalana que encara quedava viu, i l'equip de Toni Salido va guanyar per 1-3. Va començar marcant el Sitges gràcies a Saliu Serinyé, o Serinyé Saliu Engom, el fitxatge procedent del Sant Boià. Va empatar el Martorelles i en el tram final del partit un gol de Pasqua i un de Joan Serra van donar la classificació per aquestes semifinals al conjunt de Salido. El partit es disputarà aquest dissabte al camp del Tossa. El Tossa, com el Sitges, campió de segona catalana i aquest any, per tant, equip de primera catalana. Això va passar ahir. I dissabte què? Doncs dissabte partit amistós, encara que especial, perquè pertanyia a la segona edició del Memorial Jaume Serra, que va encetar l'any passat la Unió Esportiva Sitges. I, per cert, detall, aquest que du el braçalet en el Sitges és Joan Serra, net de Jaume Serra, i nou fitxatge aquesta temporada dels sitgetans. El servei d'honor el van fer, de fet, els besnets i nebots. Besnets de Jaume Serra i nebots del propi Joan. Un partit que, a l'hora de la veritat, entre allò que Toni Salido havia de vigilar la càrrega de minuts perquè l'endemà es disputava partit de Copa Catalunya i que tampoc acabem d'estar encara rodats, evidentment, perquè estem tot just arrencant la pretemporada, es va deixar notar algunes errades defensives, com aquesta sessió enrere de Xin, que acaba provocant el penal de Miquel Mata sobre aquest hàbil Emeric Fajardo, i que va acabar transformant des del punt de penal Ousama pel Club de Futbol Gavà. 0-1, per tant, s'avançaven els blaugranes. Serinyé Saliu que ho intentava amb aquesta centrada. Víctor Morillas frega l'empat per la Unió Esportiva Sitges, però no seria fins la segona meitat que els sitgetans aconseguirien l'empat. Com hem vist, en la primera ocasió de totes, de fet, el que precedeix el gol és un servei de corna. Després estaria millor els Sitges, i aquí Carlos Martínez, una altra de les incorporacions de luxe d'aquesta temporada, que li posa una piloteta excel·lent, però Dani Tamayo acaba rematant molt poc per sobre del travesser. Una Unió Esportiva Sitges que, com dèiem, té una pretemporada especial, perquè té la Copa Catalunya Amateur pel mig, de moment hi segueix viu, i per tant, tot bones notícies. Ara mateix ja només a dos d'aixecar el títol. Això ja són jugades de la segona meitat, i com dèiem, Salido tirant molt dels nanos del B. Entre ells, Àlex Casanyola, que és qui fa el xut, la desvia al porter Alexander Pacheco, un ex del Club de Futbol Vilanova, i qui caça és l'autèntic killer que ja tenia Àlex Villa l'any passat al Sitges B i que aquest any repeteix, com és Gerard Fernández. 1-1 per la Unió Esportiva Sitges, un Sitges que ho tornaria a intentar una altra vegada. Casanyola per la dreta, la rematada és de Joan Serra, que acaba fregant el defensa i salvant in extremis Àlex Marchal, però en el tram final de partit el Gavà que acabaria fent la sentència. Aquest és l'1-2, una centrada per banda esquerra que remata al fons de la porteria Alejandro Ortega, i com dèiem ja en els minuts finals el Gavà faria l'1-3 definitiu. Bona centrada, bon cop de cap, s'estira bé Miquel Mata, que va deixar algunes intervencions molt bones, però que aquí no va poder evitar el gol que posava per davant el Gavà. Un altre jugador del B com és Mac Gili, feia intervenir Pacheco, estira fantàstic el braç esquerre, el porter gavanenc, per enviar la pilota a corna, i en un tram de partit on hi havia oportunitats pels dos, de tallars de Carles Arribé, marxa de tothom, passada a l'espai, i està a punt de fer el gol que hagués significat l'empat el propi Àlex Casanyola, que ha tornat a Sitges aquest passat estiu, havia passat abans pel Moja de Manel Rodríguez, i aquesta sí ja és la darrera acció del partit, que acabaria amb un pèl de mala fortuna també en aquest cas pels sitgetans en l'1-3 definitiu. La primera rematada d'Emeric Fajardo sí que la pot treure bé Miquel Mata, però acaba enganxant-la. Dani Raboso per fer l'1-3 definitiu, es queda sense premi, per tant sense Copa de Campió d'aquesta segona edició del Memorial Jaume Serra. Una Unió Esportiva Sitges, però, que evidentment en aquest moment de pretemporada el que més li importa és seguir rodant-se, seguir agafant experiència, minuts, i sobretot en el cas d'aquest partit en concret, doncs no desgastar-se massa, perquè recordem que l'endemà tenia aquest partit de Copa que va acabar guanyant a Martorelles.
El primer partido sí que es verdad que es una pena no habernos llevado al Memorial, que el Memorial Jaume Serra, que nos hacía especial ilusión, pero bueno, la verdad que bien por el trabajo, bien por los primeros minutos, al ser el primer partido de pretemporada, la verdad que cosas a mejorar, muchas cosas que creo que están bien y nada, a seguir. Res que no sigui el que toca aquestes alçades de pretemporada. El Sitges fa dues setmanes que ha arrencat la pretemporada, el club de futbol Vilanova en fa una, però malgrat això, malgrat no portar ni 7 dies entrenant-se, els de Xavi Vilagut ja van jugar el seu primer partit de pretemporada, va ser aquest, al camp del Mollet, un Mollet que disputarà també primera catalana, però que en aquest cas ho faran el grup 1, i que gràcies a aquestes imatges que ens ha cedit el Salvador Medina, podem veure els highlights. Un penal que acaba transformant Mati al minut 4, després d'un bon xut de Codina que treu el porter, està molt ràpid Marcos Sinovas per forçar el penal, transformava la situació dels 11 metres Matthew Cliuli, però després és evident un club de futbol Vilanova que encara està a les beceroles, aquí encara li falta alguna incorporació i que també ha d'acabar polint certs automatismes. Aquí, per exemple, no està gens contundent en defensa i això permet Mario Rivas empatar el partit pel Mollet en el tram final de primera meitat. En l'inici de segona, tot just en el primer minut de la segona meitat, el Mollet, que jugava a casa, era de fet el seu partit de festa major, aconseguia el 2-1 amb aquest xut de David García, que frega un defensa i acaba fent impossible l'acció per meta, per Mohamed Ndiaye, un meta que després va tenir molt mala sort en el que acabaria sent el 3-1, perquè és aquesta jugada on bloca sense problemes, però el seu servei amb el braç no s'acaba de coordinar amb el company i remata a porteria buida el propi David García, que feia el 3-1. La rúbrica del marcador en aquest primer amistós de pretemporada del club de futbol Vilanova la va notar un home de la casa, com és Marc López Pulga, un dels renovats aquest estiu, tot just segon any d'amateur, ha de ser important per Xavi Vilagut, la passada, l'arriba, la maniobra i la definició inapel·lable pel 3-2 final, primer partit de pretemporada dels vilanovins. Encara molt de camí per córrer, aquest proper cap de setmana juguen al Camp dels Sants, segon amistós, i al final de 5 només en jugaran 2 a casa, un dels quals és el partit de presentació davant l'Escaldes, un equip d'Andorra, que per tant ha de ser una presa de toc important. Encara queden moltes setmanes, ja te'n parlaré. Molt bé, doncs bon repàs també a aquesta Unió Esportiva Sitges. Hem començat parlant d'aquest triomf de l'Aitana Bonmatí amb la selecció. Anirem veient aquests dies tot el rebombori i què és el que es va organitzant. Això ho eclipsa tot. Segurament haurem de portar imatges de com arriben a l'aeroport, de com les homenatgen, no sé, bueno, ja anirem fent. Molt bé. Doncs escolta, no te'n vagis, tanquem ja edició de l'informatiu. Ho farem avui amb les barraques de Sitges, que no sé si t'hi vas passar o no. No, però perquè era una altra banda. No per falta de ganes. Doncs unes barraques de Sitges que van tenir una gran quantitat de públic, fins a 30.000 persones, ho escoltàvem fa uns moments, i ens volem acomiadar avui a vista d'ocell i a rima dels detalls, un dels grups del moment per veure com es veien aquestes barraques de Sitges des de l'aire. Nosaltres tornem demà amb més actualitat. Els esperem, que vagi molt bé. Al teteo. Yo vull anar a la platja amb tu i fer l'amor després dinant plats bruts. Tardeo de mojito, teteo malbenito, són bones vibes tot el que faig amb tu. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu. I menjarem calipo, cervesa i solecito, fins que se'ns faci de nit. I està tot ready per sortir, i tu portes el pareo de vestit. I sona despacito, flotant com un manguito, top, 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 fins que s'acabi la nit. Jo vull anar a la platja amb tu, i fer l'amor després dinant plats bruts. Tardeo de mojito, teteo. Serem portada de la Cuore.
Fa molt de temps que estic amb la sola i ara només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu. Perquè tu sei el meu amor, tu jo seré portada de la cuore. Banyem-nos en l'aigua cristal·lina que aquesta matina fet de pico sole. Sole.